Els nens i nenes són actius per naturalesa i la immensa majoria gaudeixen d'allò més practicant una activitat física. Però amb el temps pot ser que perdin la motivació i acabin deixant de fer esport. Això pot suposar un greu problema, ja que l'activitat esportiva els hi aporta una sèrie de beneficis que els ajuda a desenvolupar-se tant a nivell físic com personal. Si voleu saber com n'és d'important mantenir els vostres fills actius, quedeu-vos amb nosaltres. Comencem! Quan un nen o nena practica esport, està enfortint els músculs, els ossos, dorm millor, té un control més adient del pes i fins i tot pot ajudar-lo a millorar els seus resultats acadèmics. Aquests són beneficis individuals, però l'activitat física també aporta uns valors al nen que tenen a veure amb el seu entorn. Si un nen o nena manifesta una actitud negativa cap a la pràctica de l'esport, pot ser a causa de diversos factors. Un excés de pressió per part d'un familiar o entrenador, el desconeixement de les normes del joc o fins i tot que viu els errors com un fracàs. Però d'esports n'hi ha molts i només cal identificar les necessitats de cada nen per trobar quina és la pràctica esportiva que més li escau. Per entendre millor quins són els valors que aporta l'esport als més petits de la família i com podem motivar-los perquè en practiquin, avui visitem el professor d'Educació Física, Àngel Moreno. Practicar esport aporta molts valors al nen i a l'adolescent. Els més importants són el treball actitudinal que podem fer a l'escola o a la nostra societat. I doncs estem parlant de companyerisme, estem parlant d'amistat, de cooperació, respecte per les normes de joc, per exemple, per les normes de convivència, el respecte cap a un mateix i cap als altres. És molt important que triem les activitats adequades en funció de l'edat del nen. Hem de tenir en compte les seves necessitats, les seves possibilitats. Si no, podem arribar a una frustració o un avorriment. Els hem de facilitar la possibilitat de ser actius, això també és molt important. Hem de portar-los a zones d'esbarjo, als parcs o als llocs on es practiqui l'activitat esportiva en si. Fer que l'objectiu principal sigui la diversió és una de les coses molt importants. És crucial que el nen gaudeixi de l'activitat per seguir-la fent. O la satisfacció de superar una meta, un objectiu, sense pressions, amb el reconeixement dels seus mèrits, farà que el nen se senti bé amb ell mateix. Doncs ja ho heu vist. L'esport és clau perquè nens i nenes es desenvolupin com a persones i perquè millorin les seves relacions interpersonals. I no hem de perdre mai de vista que l'objectiu de qualsevol esport és la diversió. Salut i fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.